mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast sobre lectura. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're towed, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast sobre lectura. Ens trobem en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària 9 d'Octubre d'Alcàsser i avui, en aquest episodi, ens acompanyen Clara Millán Albert, Neus Puigades Lorente i Carles Almudévar Martínez, de la classe de 6è B. Benvinguts als tres. Clara, com estàs? Molt bé. Molt bé. I Neus, com estàs? Molt bé. Carles, com estàs? Bé. M'alegra molt. Haveu estat abans en un programa de ràdio, de tele o alguna cosa així? No, crec que no. No? No. Molt bé. Pues benvinguts als tres. I, com saben els nostres oients, Clara, Neus i Carles han vingut a parlar d'uns llibres que han llegit i venen a recomanar-nos. La primera pregunta que m'agrada fer als nostres convidats i convidades és: us agrada llegir? Sí. Clara, t'agrada llegir? Sí. Quin tipus de llibres sols llegir? Pues d'aventures i de misteris. Molt bé. I conta'ns, Clara, en quin moment del dia t'agrada llegir més? Pues en els moments que tinc lliures, a migdia, després de dinar o per ahí. Molt bé. Neus, t'agrada llegir? Sí. Quines són les històries que més t'agraden? D'aventura i de misteri. I quan llegeixes? Per el matí i per la vespre. Molt bé, perfecte. I Carles, a tu t'agrada llegir? Depèn del dia, n'hi ha vegades que m'agrada més, unes altres que no tinc tantes ganes, però se podria dir que sí. I quan llegeixes? Pues a vegades per el matí en el col·le, algunes altres vegades per la nit abans d'anar-me'n al llit i ja està. Perfecte. Anem a parlar dels llibres que heu portat. Anem a començar per Clara. Quin llibre és el que vens a recomanar? Pues El club de las zapatillas rojas. Qui és l'autora del llibre? Pues es diu Anna Ponset. Per què triares aquest llibre? Pues el vaig triar perquè quan el vaig veure a la biblioteca, perquè jo no soc anar allí, jo més es compre, però vaig anar i me va cridar l'atenció. I decidies agafar-lo? Sí, vaig decidir Molt bé. agafar-lo. Quin llibre, Neus, és el que vens a recomanar tu? La Soler nos ponemos los patines, De qui és? de Laia Soler. I per què el triares? Ens va ensenyar Clara, després del confinament, unes setmanes més tard, me'ls va ensenyar que ja se anava a comprar i com m'agrada el patinatge i va un poc sobre això, pues vaig dir, pues vale, me'l compre i m'agrada molt. Molt bé. I Carles, quin és el llibre que ens recomanes avui? El niño con el pijama de rayas. Qui és l'autor? John Boyne, és anglès. Molt bé.
Em sembla que és irlandès, crec, O si no irlandès, m'equivoque. sí. Per què el triares? Pues per el valor de l'amistat entre dos xiquets, que són molt diferents, i per l'interès que tenia el llibre, perquè era molt interessant. Molt bé, d'acord. Clara, el Club de las Zapatillas Rojas, no? M'has dit que Sí. diu? Molt bé. De què va la història? Conta'ns un poquet. Fes un xicot resum. De que n'hi ha 4 amigues que són molt amigues, però una se va mudar a Berlín, a un lloc. Aleshores, pues, les 4 amigues decideixen fundar el Club de las Zapatillas Rojas, que consistirà en dur un club, o sea, unes sabatilles roges, sempre per a permanèixer més unides de lo que són. Però van a fer un concurs en un programa que es diu Bravo, per a que facin un ball i qui guanyi pues, anirà a Berlín de viatge. Entonces elles pues, no desperdicien l'oportunitat i intenten guanyar. Quines són les protagonistes de la història? Pues, està Frida, que és més que li agrada l'esport, després està Lucía, que li agrada molt dibuixar i aquestes coses, manualitats. Després està Bea, que li agrada, toca el violí i és molt de música. I després també està Marta, que és la que se'n va anar a Berlín, que pues, a ella li agrada molt pues, ballar i aquestes coses. Anem a passar a Neus. Neus, les rolets. Qui és el protagonista o qui la protagonista de la història? Lara és com la protagonista principal, però després les seves amigues també són protagonistes, que està Jimena, que és una xiqueta que la va conèixer en el despatx del director, però té els mateixos gustos que ella. Després està Gala, que li encanta, li agrada molt cosir i la veritat és que ho fa superbé. I després està Amèlia, que ella és més de practicar patinatge i després anar-se'n a sa casa, ficar-se en el mòbil i a veure la tele. I apareixen més personatges a la història? Apareix un xic que se diu Eloi, que apareix més per l'últim llibre, i després Andrea, que és una xiqueta que li fa la punyeta i se fica en elles tots els dies. I ens podries fer un xicot resum de la història? Lira, la seva millor amiga, i ella havien fet una llista, havien redactat una llista per al primer dia d'institut que tot li eixirà perfecte, però realment no és així. La seva amiga se'n va i no li parla. Ella plega tard a l'institut i acaba en el despatx del director el primer dia, però gràcies a això coneix a Jimena i fan possible que hi hagi un club de patinatge en el col·le. Molt bé. Després continuem amb els vostres llibres. Carles, qui és el personatge principal o els personatges principals de la història? N'hi ha uno que és molt... que se podria dir que és el protagonista, que es diu Bruno, que és un xiquet de 9 anys, però després n'hi ha un altre que també no és tan protagonista com Bruno en la història, però sí que és protagonista, que se diu Esmuel, que és un xiquet que coneix en el camp de concentració, que també té 9 anys. I com són, aquests xiquets? Com són? Bruno és aventurer, és molt divertit i té moltes ganes de veure el món. I Esmuel se podria dir que és el mateix, no exactament el mateix, però també és divertit, és aventurer i això. I fes un xicot resum de la història. La història comença en Berlín, que és una ciutat a Alemanya, però son pare, que és militar nazi, l'ascenen a comandant i se'n tenen que anar a Auschwitz, que és una altra ciutat que crec que està en Polònia, la frontera de Polònia, i
que hi ha un camp de concentració a Auschwitz i se queda Bruno a viure ahí, no en el camp de concentració, en una casa que està a prop, i Bruno s'avorreix perquè havia perdut els seus amics de Berlín i tot, però un dia, avorrit en el seu quarto, va veure per la finestra el camp de concentració, unes valles que estaven junts, i com era aventurer va anar a veure què era, i va conèixer Shmuel, que és un xiquet de 9 anys, que ja ho he dit, i estigueren jugant i parlant per la valla. Bruno li portava menjar perquè estar en un camp de concentració no li donaven molt i van fer un vincle molt fort d'amistat. Fins el final del llibre, que és molt trist però a la vegada molt bonic. Clara, en el teu llibre apareixen més personatges que no t'ho he preguntat? Sí, està Maria, que és la mare, després també està Lorena, que és la madrastra, Aitana, que és la germanastra, José María, que és el padrastre, i després està el pare. I de tots aquests personatges, quin és el que més t'ha agradat? Pues Frida. Per què? Pues perquè és la que més m'he identificat, perquè li agrada molt l'esport i pues m'he identificat en ella. A tu t'agrada l'esport? Sí. Quin practiques? Jo patinatge. Molt bé. I Neus, de tots els personatges que han aparegut en la història, quin és el que més t'ha agradat? Lira, Per què? perquè li agrada molt el patinatge com a mi i és molt pareguda a mi, té els mateixos gustos que jo. Li agrada el patinatge, és molt curiosa perquè sempre va investigar i això. I a tu, Carles, quin personatge és el que més t'ha agradat? És un personatge que no és dels protagonistes, però és un jueu que es diu Pavel, que treballa de mayordomo, que m'ha agradat molt perquè és molt amable i ajuda a la gent sense que li ho demanen, i me pareix una persona per a que la gent tingui exemple d'ell, que per a ser com ell. Conta'ns, Carles, de totes les coses que passen en el llibre, quina és la que més t'ha agradat? Què és el que més t'ha agradat del llibre? Quan Bruno veu el camp de concentració i va a veure que si veu a Shmuel i se juguen ahí, i juguen i parlen, me va parèixer molt bonic. I a tu, Neus? Quan Lira i Jimena fan tot lo possible per a poder tindre un club de patinatge en l'escola, perquè li agrada molt i me pareix molt bonic que algo que li agrada que no abandonen i seguisquen per intentar aconseguir-ho. Clara, què és el que més t'ha agradat del llibre? El tros que m'agrada. Sí, o l'aventura que t'ha agradat més de totes les que li passen? Quan van conèixer a dos noves amigues i es van donar compte que encara que siguin unes amigues de quadrilla, pues que poden tindre més amigues. No sempre té que ser soles unes amigues i ja està. Els tres, us pregunte, us ha agradat la història que heu llegit? Sí. A mi sí. Mireu, anem a fer una xicoteta pausa, val? I de seguida tornem amb els nostres convidats. He viatjat amb tren, he pujat a l'Everest, m'he revolcat per terra amb les telles, m'he clavat dins d'un espill i ha eixit un mag d'un cetrí. Amb la carmesina i el cavaller tirant a una illa deserta hem desembarcat. Robinson Crusoe ens ha dit: aneu amb compte, que ve Moby Dick. A lloms d'un gegant els estels he acariciat, he pegat la volta al món i a casa he tornat. Que bé ho he passat. Els llibres obrin les portes de la imaginació
conten històries plenes d'emoció. Els llibres donen vida, plaer i llibertat. Si llitges tindràs més vides que un gat. Descobrim tresors, trobarem secrets, ens enamorem. Un llibre llegirem. Els llibres són cultura que entre molta gent els fan. Respecteu-los, tingueu cura i no s'acabaran. Els llibres ens ajuden a viure i respirar. Autors i llibreters hem de cuidar. No els fotocopieu, no els pirategeu, per internet no se'ls passeu, perquè si no, el llibre el mateu. Estem una altra vegada així, en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària 9 d'Octubre d'Alcàsser, amb Clara Millán Albert, Neus Puchades Lorente i Carles Almudévar Martínez de la classe de 6B, que ens estan recomanant el Club de las Zapatillas Rojas, las Rolets i algo més, que no recorde, i el Niño con el Pijama de Rayas. Conteu-me, a més d'aquest llibre que heu vingut a recomanar avui, teniu algun altre llibre guardat en casa o esperant allí que vulgueu llegir? Jo sí, había uno que el tinc a mitad, que només l'estic acabant, que es diu Extramundos, Agencia de Viajes. De què va? De què va aquest llibre? Pues és com de que Flick, que és una xiqueta, es muda i coneix una agència de viatges, però és molt diferent a les demés. I pues és que cada maleta és un món diferent, i pues ha desaparegut el pare del propietari de l'agència i tenen que anar món en món per a trobar-lo. Ah, molt interessant. I qui te recomana aquest llibre? Pues el vaig veure jo en una llibreria i pues me va cridar molt l'atenció, aleshores el vaig comprar. I Neus, tu tens algun llibre per a llegir? Jo tinc dos, els dos he començat. Un és Amanda Black, que va sobre una xiqueta que la seva tia treballa però no guanya molts diners i viuen en una casa molt xicoteta i tenen diners per a menjar i ja està. I per un dia, el dia del seu cumple, a l'hora que va néixer Amanda Black, rep una carta que la tenia que obrir a aquesta hora, a les 11 en punt de la nit. I la va obrir i era una carta de son pare i sa mare que ja estaven morts, dient-los que hi havia una mansió al seu nom. Aleshores la seva vida dona un xir. I l'altre és de Gracie Hutch, que és molt divertit perquè és d'aventures i és molt divertit, m'he rigut molt. Perfecte. Carles, tu tens algun llibre per ahí per llegir? Sí, jo m'estic llegint de Percy Jackson, El ladrón del rayo, que jo estava buscant un llibre per a començar-me en una llibreria de València, que no sé com es dia, i estava buscant algun llibre i va por ahí, se m'ha llamat l'atenció la portada i pues el vaig agarrar. Perfecte. I a més d'estos llibres que heu llegit, els que teniu per casa per a llegir, en el col·le esteu llegint algun llibre? Jo El de Frankenstein, no? Una mica de tertúlia. La tertúlia Frankenstein. Ahà. I què us està prenent? A veure, pues diu que està adaptat a la nostra edat, però és un poc... però està molt... Sí? Sí, està guai. Molt bé. I si el feu en la tertúlia, val? I a més teniu algun altre moment per a llegir vosaltres? Sí. Per el matí. Només entrar-nos deixen una mitja hora per a llegir, o 20 minuts, no sé quan. I què llegiu? Algun dels llibres que m'heu dit? No, jo estic llegint altre, es diu Ana la de Tejas Verdes.
de tercer Jo temps. aprofito aquest temps per a llegir el Percy Jackson. I jo per a llegir a Mundo Black. Molt bé, perfecte. I una última pregunta. Normalment, quan llegim un llibre, sempre hi ha alguna cosa que aprenem d'aquesta lectura. Val? Per exemple, Clara, què t'ha ensenyat a tu o què has après de El Club de las Zapatillas Rojas? Pues el valor de la amistad, sí, això de l'amistat, perquè estan ahí, parla com d'amigues i de tot això. I tu, Neus? Jo que si t'agrada algo que perseguisques el teu somni, que mai et rendisques i que l'amistat pot a vegades ser molt poderosa i que sempre si te fiques en alguna persona o un grup de persones vas acabar perdent tu, no aquestes persones. I a tu, Carles, què t'ha ensenyat el niño con el pijama de rosa? Que sempre pot mai estar per fer noves amistats i el valor de l'amistat, perquè Bruno havia perdut els seus amics però al final ha fet un molt bon amic. Doncs mireu, ara per acabar, m'agradaria que, mirant a càmera, recomanareu el llibre als nostres lectors. Per què penseu que haurien de llegir-lo? Vols començar tu, Clara? Jo recomano este llibre perquè m'he donat compte de lo forta que pot ser l'amistat i pues, viuen unes quantes aventures en este llibre i pues, vos recomano molt que se'l llisca. Neus. Jo vos recomano este llibre perquè és molt divertit i també a mi m'agrada molt perquè va sobre el deport que a mi m'agrada, patinatge, però també té moltes aventures i és molt divertit. Jo us el recomano perquè se ho va passar molt bé. I jo us recomano el llibre El pijama de ratlles perquè apareix un valor que és molt important, que és el de l'amistat, i per les aventures que viuen Bruno i Esmuel i perquè és molt interessant. Doncs Clara Millán Albert, Neus Puigades Lorente i Carles Almudever Martínez, moltíssimes gràcies per haver vingut al racó del lector i espero que continueu llegint i gaudint de la lectura. Moltíssimes gràcies i als nostres oients, moltíssimes gràcies per haver-nos escoltat i recordeu que podeu enviar la vostra recomanació lectora en forma de vídeo de màxim 1 minut de durada al correu contact@xavibrue.com. Fins un altre episodi. Adeu. Back and forth along this road, all these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high, to the ones we've come to know, to the ones